A petició de l'Ajuntament de Sant Quirze, la Diputació de Barcelona ha fet un estudi del tram urbà de la carretera BB-5227, que travessa el municipi en direcció a Santa Maria de Besora i Vidrà. L'anàlisi ha determinat la necessitat d'actuar-hi, no només per millorar-ne la seguretat tal com es demanava, sinó perquè els talussos no són suficients i la fonamentació de la via comença a cedir. El projecte d'obra s'ha presentat aquesta setmana i la previsió és poder iniciar els treballs el pròxim mes de juny. L'actuació consistirà en posar tot un mur de contenció a 200 metres de carretera, per tant és una actuació important, i a la vegada aprofitar que no hi ha vorada. No hi ha vorada i els veïns circulen caminant pel mig de la carretera, van per al costat de la carretera quan no hi ha vorada, i això és un perill per atropellament, per tant és un perill per a la seguretat dels veïns i veïns de Sant Quirze que utilitzen aquests 200 metres de carretera. Té un cost de 514.000 euros, el 25% dels quals paga l'Ajuntament de Sant Quirze Besora i la resta ho assumeix la Diputació de Barcelona. En el pressupost 2017 ja vam inclòs aquesta actuació. Quan es faci efectiva la millora del tram que comença just a sota la zona del cementiri, comportarà un eixamplament de la plataforma de la calçada amb una nova vorera sobre els talussos que ja hi ha. També s'aprofitarà per millorar l'accés a la zona d'ús públic entre la carretera i el carrer de la Torre i pacificar l'entrada al municipi venint des de Santa Maria de Besora amb bandes transversals que obligaran els vehicles a reduir la velocitat.